Els dos incidents van quedar en ensurt i amb els vianants ferits lleus. En cap dels dos casos van requerir atenció mèdica hospitalària, segons han explicat fonts de les policies locals de Tortosa i Roquetes. El primer atropellament va tindre lloc el dijous 6 a 3:15 del matí, quan un noi de 16 anys va creuar l'autovia C12 a l'encreuament amb l'MD de Jesús. Segons la policia local de Tortosa, el menor va creuar pel pas de zebra quan el semàfor estava en roig i va ser encalçat per un vehicle. Just l'endemà, a 2:15 del migdia, un altre conductor va atropellar una dona de 30 anys quan creuava el pas de vianants que dona accés al pavelló poliesportiu de Roquetes. La dona, veïna de la població, està afectada per esclerosi múltiple i va en cadira de rodes. Una vegada practicada la prova d'alcoholèmia al conductor, un veí de Tortosa va donar una taxa de 0,80 mg per litre d'aire expirat, triplicant el màxim permès. Ara l'home està a l'espera de juí per aquest fet.